Nosaltres som el Centre de Disseny d'Equips Industrials de la Universitat Politècnica de Catalunya. Normalment fem projectes amb empreses dins l'àmbit d'enginyeria mecànica, que és la nostra especialitat. En aquest cas ens va vindre l'Òscar Fillol, de l'empresa Artisorra, amb una idea molt bona, que cobria un sector que encara no estava, una necessitat que tenia un sector que encara no estava coberta, que era la connexió i desconnexió a una càrrega, diguéssim, de forma automàtica. I doncs una miqueta de solució la va portar ell i el resultat final seria aquest d'aquí, que va passar doncs, per un procés llarg d'anàlisi, de síntesi de mecanismes, de buscar materials i processos per fabricar-lo, etc., de proves que es van fer, moltes proves, fins a aconseguir un producte doncs, que cobreix un sector que no tenia una solució, diguéssim, fins a aquell moment. És un sistema que és molt, molt bo per aplicacions en les quals hi ha molta connexió i desconnexió, diguéssim, a la càrrega, o sigui, l'objecte a aixecar és molt repetitiu, amb situacions en què hi ha problemes de seguretat, en què l'operari s'ha d'enfilar per desconnectar el ganxo de la càrrega, doncs aquest sistema fa aquestes operacions de manera totalment automàtica. La idea bona, diguéssim, és capturar i orientar una part metàl·lica que té la càrrega amb aquest conjunt d'imants, més que imant. O sigui, que hi ha un fotimer d'imants, diguéssim, col·locats de manera estratègica, de manera que creen un camp que sempre orienta, diguéssim, l'anella, doncs, en la direcció que ens interessa, que és aquesta. Llavors, l'operari, un cop té capturada l'anella, senzillament, amb un comandament a distància, doncs el que fa és actuar el ganxo i captura la càrrega. En el moment que la grua puja la càrrega, aquesta anella s'allibera de l'imant i cau dins de la gorja, diguéssim, del ganxo. Llavors, situa la càrrega on hagi de situar-la i un cop està situada, doncs allibera el ganxo també amb el comandament, l'obre, i doncs el pes, diguéssim, la força de la grua el que fa és alliberar l'anella metàl·lica de l'imant i bueno, continua, repeteix l'operació amb un altre objecte. Per fer els càlculs del ganxo, el que hem fet servir són programes d'elements finits que el que fa és simular l'estat de tensions i deformacions, amb la qual podem preveure quina és la geometria més òptima per aguantar les càrregues. I aquesta seria una altra part del ganxo, que és la part, diguéssim, de l'estructura que aguanta el ganxo el motoritzat. I de la mateixa manera, igual, no? Doncs aquí es veuen les zones més calentes, que són les que hi ha més tensió. Aquest seria el programa de modelatge de 3D amb el que hem fet el disseny de les peces. Aquest és el ProEngineer i doncs, amb aquest programa és molt útil també per dissenyar totes les peces mecàniques, després fer els plànols, etc. Està calculat per aixecar fins a 5 tones. Ara, actualment s'està preparant un altre per aixecar fins a 10 tones, però aquest és només fins a 5 tones. Tots els elements estan fets amb un coeficient de seguretat que obliga la norma de 4 respecte al límit de ruptura. Cobreix tot aquest sector de construcció, de sistemes, diguéssim, en què s'han de fer instal·lacions amb materials molt pesats, que s'estalvia la intervenció de la persona al moment de connectar i desconnectar el ganxo en la càrrega. En qualsevol empresa que tingui una necessitat de moure una càrrega, sigui construcció, sigui un taller, sigui una foneria. Aquesta versió, diguéssim, no està preparada per treballs submarins, però el millor també es podria aplicar en treballs submarins, perquè pots descendre el ganxo, agafar la càrrega, manipular-la, ascendir-la. Es podria fer. O sigui, en principi és qualsevol operació que es pugui fer amb un objecte, diguéssim, pesant, i que sigui bo, doncs, que o per estalvi de temps o per seguretat, que aquesta operació sigui automàtica, que no faci falta la intervenció d'una persona per posar l'esling en el ganxo, etc.
L'empresa, el client nostre, la distribueix per tot el món. Actualment han venut a tot el món, des d'Austràlia, Rússia, Grècia, Alemanya, Dinamarca, no sé, Estats Units, tot el món. Hi ha altres ganxos en el mercat que són motoritzats, però són només per alliberar. O sigui, aquest és l'únic ganxo que pot capturar i alliberar automàticament.